El bes de l'espòs, de Mercè Sala. Quan el teu llavi ardit posa en mi la besada, l'animeta em tremola feliç. Com aquell temps que, allunyat de la terra estimada, a la fi torna d'un tràgic país. Un país on el sol no espitlleja pas gaire, ni l'herbei ni les flors fan perfum. En cap arbre s'albira un ocell refilaire, ni en cap vespre una cuca de llum. Un país que és tot trist, és tot fred, és tot agre i res canta i no res ens commou. En el camp, l'as d'oblit, la vianda hi és magra, i en les negres teulades hi plou. Eix país enutjós, de cruel melangia, el conec quan no el tinc al costat, però el retorn fraturat a la pàtria alegria me l'augura un vell cel estrellat. Quan de nit, reposant plenament confiada al recer del meu pit amorós, admirable com d'or celestial benaurada, la besada ens fa viure a tots dos. Heu escoltat El bes de l'espòs de Mercè Sala.